Bé, ara us ensenyaré una altra cosa. Recordeu el que ens ha passat quan aixecàvem el cabell a la gent, que amb el dit així aixecat el globus fugia d'aquí. Ara aquí tenim un aparell que té unes varilles. Fixeu-vos que la punta està girada. Jo ara això ho connectaré aquí i hi enviaré electricitat. Ho engego i comença a girar. Però no us penseu que jo hi he posat un motoret allà. Això no té cap motoret, només hi ha la punta i la peça de dalt està ficat que s'aguanti i prou. Què passa? Per les puntes aquestes es produeix un corrent d'aire. Hi ha moltes càrregues acumulades a la punta, l'aire s'ionitza i les partícules d'aire comencen a produir el que en diem vent electrostàtic. Com que surt així, passa com quan teniu un globus inflat, el teniu a la mà, el deixeu anar, a la que surt l'aire, el globus surt en direcció contrària. Doncs aquí passa una mica el mateix. Per comprovar que l'electricitat arriba aquí, fixeu-vos que ara hi acostaré aquesta punta. Molt bé. Doncs, per tant, fixeu-vos l'electricitat que per la força del vent electrostàtic hem fet girar això.